Miquel Epé, tinc 24 anys i farem el 4 de 6 ara. On és? Davant de res, que tenim del Poble Sec. Molt bé. Ay, guapi, que vaya bien. Adiós. Mira, vas amb mi? Aquí, aquí. Doncs llavors em poso allà i una mica de muntanya, no? No, perquè jo miraré cap allà, que és millor allà. Però fem tota la pujada. No, però si es veurà perquè es vegi Montserrat. Des d'allà millor, no, que es veurà Montserrat. Amb les gralles. Totalment d'acord. Amb les gralles. Bueno, no sé si s'atén, De què faràs tu avui? Setxadera. Et sento, Maria? De setxadera. Farà superbé. Això és una càmera que gravarà tot el castell. Amb les meves? Entra primer lateral. Carinyo. ¡Aguanta, piña! Siempre daré fuera mirando. Lo ve que os pasa, ¿vale? Gràcies, Carme. Eugeni, com està per allà la gent? Hi ha gent? La primera. Lateral cine. Aquí millor. Sí? Vinga, va. Tronca, pinya. Aquí. Portat un rapid, una mica de compañero, rapid,
Ole. ¡Ay, venga! ¡Felicitats! ¡Ole! ¡Ole! ¿Estás contenta? ¡Ole, cariño! Ho has fet superràpid, eh? Fantàstic.